Bona tarda, nois. Doncs sí, jo el que he fet és desplaçar-me fins a un lloc que jo imagino que farà una mica de por dintre d'una mica de temps, si és que no ho comença a fer ja. Per aquelles persones que ens segueixin a través del nostre servei de streaming, m'he desplaçat fins Castellvell del Camp i en un lloc especial perquè és que tot just està a punt de començar el tercer mercat medieval de Castellvell del Camp i que ofereix moltes novetats, com una d'elles, aquella que es podrà veure ara mateix una mica en avançat a través del nostre servei de streaming a la carta, i la persona que està aquí per acompanyar-nos i per desentranyar una mica aquests secrets, aquestes novetats, és Josep Manel Sabater, que és l'alcalde de Castellvell del Camp. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui a Carles Major. Gràcies a vosaltres per venir. Escolta, primer de tot, per desvetllar una mica què fem aquí, què fem amb aquest cartell d'escola de bruixes i bruixots, què fem amb aquesta carabassa, amb barret de bruixa, on som? Ara, en aquests moments, estem al passatge del terror, com si diguéssim, de la fira medieval, del mercat medieval, i la part que tenim aquí darrere és la part, com si diguéssim, infantil. És a dir, que hi haurà pintacares, hi haurà també fotocol, hi haurà una sèrie de coses pels nens, que serà ja l'entreteniment que serà més novedós d'aquest mercat medieval. A més, una de les grans novetats és el fet de que s'ha conegut, que s'ha canviat d'empresa respecte a les dues primeres edicions. Quins són els motius darrere d'aquest canvi, que imagino que també van relacionats amb aquestes novetats? Sí, el que volíem era donar més qualitat a la fira, i en aquests moments creiem que necessitaven un canvi, novetats importants, i sí, com t'he dit, que els més petits podran gaudir del passatge seu del terror. També més a la tarda hi haurà passatge de terror per a la gent més gran, que s'anirà ambientat amb el tema de la peste, pel tema del mercat medieval. Passatge del terror, és a dir, que gairebé això semblarà una prèvia a Halloween. En tot cas, a part d'aquest passatge del terror, a part de tota aquesta escola de bruixes i bruixots, tant pels més grans com pels més joves, en aquests tres dies que dura el mercat medieval de Castellvell del Camp, què ens hi podrem trobar? Quines són totes aquestes novetats? Doncs podreu trobar que tindrem actuacions pels carrers, a més tindrem moltes parades on se podrà degustar diferents pas, se podrà coses artesanes, pastes, pastissos, també formatges, i a més també tindrem artesans, com vam tindre l'any passat. A més tindrem artesans de paper, artesans de pedra, tindrem diferents artesans, i una cosa que és molt important, que hi haurà quatre entitats del nostre municipi que també faran la seva exposició, faran una mica d'actuacions de teatre, faran coses així, i tot el que és l'entorn, tindrem també un campament medieval, vull dir, això del passatge del terror que vos he dit, vull dir, les novetats són molt importants, crec que donen més motiu per a que la gent pugui venir cap a Castellvell. Han fet un canvi molt radical des de l'última fira medieval, l'últim mercat medieval, i jo crec que la gent ho podrà assaborir, ho podrà veure, ho podrà disfrutar. Ara jo te demanaria que t'acostessis una miqueta. És que m'agrada molt la bruixa i no m'agradaria que quedés tapada. Però en tot cas, has comentat, hi ha diverses activitats, hi ha diverses novetats per les quals la gent tant de Castellvell del Camp com de la resta de municipis del voltant, el primer de tots, doncs imagino Reus, podran acostar-se a Castellvell del Camp per gaudir d'aquesta tercera edició del Mercat Medieval. I quan penses en Mercat Medieval és que dius: en tenim uns quants per la zona, pel Camp de Tarragona, i alguns amb molt de renom. Quin és l'objectiu del mercat medieval de Castellvell del Camp? Ser únic, competir amb aquests altres mercats medievals, com, jo que sé, el de Montblanc, que és sens dubte un dels grans? Quin és l'objectiu, anem a dir, a llarg termini? Sí, l'objectiu precisament era este, fer una cosa diferent de lo que es fa als altres municipis. Això que hem comentat del passatge del terror i això, és una de les coses que serà ja diferent d'altres municipis. No hi ha massa llocs on se faigui a la mercat medieval se faigui un túnel del terror i que s'interactua tant en la canalla. I sens dubte, doncs, també és un dels, jo crec que, punts més importants, no? El fet de poder oferir activitats per a tothom, que tenia hagi una activitat molt dedicada, imagino que els adults pot ser un passatge del terror, però també que els més petits puguin gaudir, no?, també d'una activitat que dura, doncs, tot un cap de setmana, poca broma. Sí, sí, és una activitat que creiem que era necessària, perquè als mercats medievals sí que es ve a passejar, però les actuacions que es fan, el tema pintacares, tema
fotocalls, que actualment s'està portant molt, és una cosa que els nens ho disfruten, i a més m'han estat explicant de que està aconseguit un nivell molt, molt alt, i veran, podran interactuar en llums dins del passatge, i vull dir, estirar superbé. I la veritat, jo aquí fent un petit parèntesis d'aquest mercat medieval, però és que és impossible no comentar-ho, el fet de que, clar, on està exactament aquest passatge del terror? Doncs jo us ho diré, en el celler, i és que justament el celler és potser un dels diferents projectes que ara mateix teniu des de l'Ajuntament en quant a reformes o canvis a nivell infraestructural, com pot ser també les torres del Pinar, el seu soterrament, o el tema de la construcció de l'auditori, també les reformes aquí al celler, en el lloc on estem ara mateix, el celler de Castellví del Camp, és un dels punts de projectes importants de cara a aquest mandat que hem començat fa pocs mesos. Sí, sí, per a nosaltres el celler és molt important, vam comprar-lo a principis d'estany, ja teníem la previsió de l'any passat, però estem contents d'haver-lo adquirit perquè la gent del municipi és una de les coses importants que queda de la cooperativa avui en dia ja no és de Castellvell, però bueno, estem contents perquè aquí podrem fer una mena de sala polivalent on se podrà fer diferents reunions, se podrà fer diferents coses per a les entitats del poble, per a actes que fessin de l'Ajuntament, se poden fer balls, se poden fer actuacions que actualment de teatre no en tenim cap, i mentre no tinguéssim l'auditori seria un punt on se podrien fer actuacions, bueno, se podrien fer actuacions de teatre o actuacions musicals, i la idea és el que tu has comentat, la idea principal és fer un auditori, que el tenim aquí al costat de justament a un terreny que hi ha aquí al costat del celler, i això és, ja és més una cosa més important. Esperem que abans d'acabar el mandat tinguéssim l'ocasió ja de tindre-ho molt avançat, tindre projectes i tindre-ho tot, i el que dius tu, el que em comentaves de les torres, que també és un projecte que tenim, que ja portàvem d'anteriors mandats, anteriors legislatures, pues el tema és que ja estem cada vegada més a prop en el soterrament de les torres, i ja hem estat parlant en l'Ajuntament de Reus, i properament ja anirem donant notícies. Creiem que ara molt, molt pront, en un mes aproximadament, ja tindrem pressupostat tot el que és el que ens costarà, i ja podrem incloure en els pressupostos de l'any que ve, i bueno, pensem que ho tirarem endavant cap a finals del 24 aproximadament. Aquesta és la notícia que tenim des de l'Ajuntament de Reus i des de la Generalitat. Doncs sens dubte, Castellví del Camp, molt de moviment, molt de projectes, i en tot cas aquest cap de setmana Mercat Medieval de Castellví del Camp, la seva tercera edició, i que compta, com hem dit, amb moltes novetats, com la que ara mateix estem just aquí veient, com s'acaben de polir els últims detalls perquè estigui tot enllestit. En tot cas, t'agraïm moltíssim, Josep Manel Sabater, alcalde de Castellví del Camp, que ens hagis acompanyat uns minuts a Carrer Major. Moltes gràcies a vosaltres, i sobretot importantíssim invitar a totes les persones a nivell del costat de casa nostra, que són de Reus, i a més de tota la comarca i de tots els llocs on vulguem venir, crec que se ho passaran molt bé. Està molt dedicat a la gent, a la gent gran, als adults i a la gent més petita, i jo penso que podem passar un cap de setmana d'estos que es poden recordar durant molt de temps. Gràcies. Doncs justament, Toni, tu que estàs per la Selva del Camp, no et pilla molt lluny, així que ja saps, Mercat Medieval.